Déu vos guard, bros. Nou episodi de la sèrie Arròs. Avui perpetrarem una recepta fàcil, una amanida d'arròs. És una proposta del mestre Josep Lladonosa, molt encertada pels mesos de calor. Tot i així, aquest plat admet moltes variants, sempre que es facin en criteri. Necessitem poques coses. Millor escollir un arròs llarg o semillarg. Jo he tret aquest onis de pals, però podeu comprar el que vulgueu. Aigua, un gra d'all, una mica d'oli d'oliva i un pessic de sal. I com a estris ens caldrà una olla o cassola petita, un pot petit, un colador i una tassa de cafè amb llet o un got petit. Comencem amb l'arròs. Posarem una tassa per persona, que omplirem més o menys així. En aquest cas, 4 tasses directament sobre el colador. Reservem. El següent pas és l'aigua. Millor si és mineral, però pot ser de l'aixeta. En un recipient petit que pugui anar al foc, repetim les mateixes tasses d'aigua que d'arròs. 1, 2, 3, 4. I una mica més, mitja per si evapora mentre s'escalfa. Ara portem el tassó o pot al foc perquè s'escalfi una mica. Toca rentar l'arròs sota l'aixeta. Veieu que l'aigua surt blanquinosa? Doncs ho farem fins que surti clara, un parell de minuts. Per què ho fem? Perquè així traiem el midó i l'arròs queda més sol. No s'enganxa. És al contrari que fer un risotto italià. Mireu com l'aigua ja no surt blanquinosa. Reservem. L'aigua que tenim escalfant l'aturarem quan comenci a fumejar una mica i tingui aquest aspecte ple de bombolletes petites. Anem a la cassola. Posem un raig d'oli d'oliva i afegim el gra d'all pelat. El deixem ballar un minut, només perquè perfumi l'oli, que no es cremi. Ho tenim a foc mig. Ara afegim l'arròs que ja hem rentat abans. Pugem el foc, s'ha de pujar el foc. Ara... Durem unes voltes i el nacarem un minut. Mireu com es torna transparent. I tot seguit l'aigua calenta. Remenem i afegim un pessic de sal. Quan arrenqui el bull, baixarem el foc al mínim i tapem. Ho fem amb paper d'alumini i una tapa, o amb un plat fondo girat del revés. Ha de quedar hermètic, que no surti el vapor. Així ho hem fet sempre a casa. Deixem coure uns 15 minuts a foc baix, a foc al mínim. No cal remenar, no cal fer res, només esperar. És la millor part. Passats els 15 minuts, deixem reposar 5 minuts. 15 de cocció, 5 reposant, ja podem destapar. Ara anem a coure els pèsols. Comencem amb un cassó amb aigua bullint, a foc ben viu. I afegim 100 grams. En aquest cas són congelats. Els deixem coure 5 minuts. Després els retirem i els reservem fora de l'aigua. Tallem mig pebrot vermell. Primer a tires i després a daus petits. Tallem 100 grams de ceps crus a cubs. Ara preparem una salsa que encara no havia aparegut al canal, una vinagreta. És una emulsió d'oli i vinagre, perfecta per a amanides. Posem al got del Turmix 25 mil·lilitres de vinagre de xerès. Afegim sal i pebre. Opcionalment, una mica de sucre per reduir la acidesa, però jo prefereixo afegir-hi una culleradeta de mel, també per la textura.
Finalment, 200 ml d'oli d'oliva suau. Podem incorporar l'oli a poc, o tot d'una, com faig jo al vídeo. Emulsionem amb el Turmix fins a obtenir un líquid ben lligat. Important, elaborar la vinagreta just abans d'utilitzar-la, perquè no aguantarà gaire temps estable. Bé, ara ens toca muntar l'amanida. En un bol tenim l'arròs cuit i ja fred, els pèsols, els bolets, el pebrot vermell, $100 grams de tonyina en escabeig, unes bones olives i finalment la vinagreta. Barregem bé, ho deixem refredar a la nevera i ja la tenim. Una recepta fàcil i fresca. Cuineu i cuideu-vos.